Ladies and gentlemen, l'espectacle comença en 5 minuts. Viladecans es tornarà a convertir en un escenari obert els dies 3, 4 i 5 de juliol amb el Festival de Teatre al Carrer. En la seva 26a edició, una quarantena de companyies, entre elles 4 de Viladecans, oferiran 80 espectacles en diferents disciplines. Nosaltres, com ja fa un parell d'anys, tenim unes bases de participació per a creadors locals, i aquest any s'han presentat 4 propostes força interessants. Per un cantó, el grup de teatre juvenil Bicicletes sense rodes i després els dos grups de hip-hop que fa anys que fan produccions, que són els Street Style i els Dreambox, i tenim per primer cop una coproducció amb la Fira Mediterrània de Manresa que fa la coreògrafa i ballarina la Isabel Uller, que és un projecte d'art comunitari fet amb gent gran, tant a Viladecans com a Manresa, que es va presentar a la Fira Mediterrània de Manresa l'any passat i aquest any es presenta aquí al Festival al Carrer. Circus Alfon és una de les propostes destacades amb una modalitat de circ diferent i original. També el cabaret de De Xanclets i la pirotècnia dels francesos Carnavirs són dos dels espectacles protagonistes de la programació. Adrián Conde obre l'oferta de circ i animació amb un toc d'humor que també es deixarà notar a les propostes de Malabreakers, The Funes Troupe i Ricky el professor de tennis. Les acrobàcies més originals arribaran de la mà de Crobaruf i Afro Jungle Jigs. Amb aquesta marxa, la Sidral Bass Band posarà música als carrers de la ciutat. El ritme per als més petits anirà a càrrec de Rigui per Xics i Teatre Nou. Programem bastant més al parc de Can Xic, que l'any passat vam començar i que va funcionar molt bé. Aquest any tornem a apostar per aquell espai i també descobrim nous llocs com el pati de Can Amat, que també hi farem programació. El públic familiar tindrà molts més espectacles entre els que triar. Efímer torna a la ciutat amb uns dinosaures de drap que passejaran pel carrer del Doctor Reig i la Rambla Modolell. La màgia d'Ola Muchin i Marta de Marte i els contes de la Guilla Teatre són només algunes de les propostes pensades per als més petits. El teatre de carrer vindrà de la mà de Teatro Necessario i la seva recreació de l'activitat d'una barberia. La companyia Obsquené oferirà una versió del clàssic de Lope de Vega, Fuente Ovejuna, i els Iron Skulls demostraran en què consisteix la dansa experimental. La companyia del Foc tancarà el festival diumenge amb un espectacle de pirotècnia i música.